Ahir al vespre, en ple centre de la vila de Cardedeu, es va donar lloc a la presentació dels actes i del cartell que formarà part de la Festa Major d'enguany. Una de les festes majors més obertes i participatives de la comarca, que estrena un programa de grans dimensions, amb el disseny realitzat pel cardedeuenc Jaume Rectoret, guanyador del concurs de cartells. El disseny del cartell consta d'una mà dreta que, com explica Rectoret, dona la benvinguda i convida a conèixer les entitats, associacions i activitats que componen la festa anual. L'acte de presentació va ser a càrrec de Marta Cordomí, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu i acompanyada de tres entitats de la vila. Una, els Trabucaires de Cardedeu, que seran els encarregats de fer el pregó i donar el tret de sortida de la festa major. El que va començar malament ens ha fet que la colla s'hagi reforçat, estiguem molt coneguts arreu i amb això és també una causa més per... La segona entitat en representació també de la cultura popular de la Festa Major van ser la colla gegantera de Cardedeu, de la qual Ricard Bertran n'és el cap de colla. Nosaltres aquest any farem un acte de nou, que serà una gegantada, que és un preludi del que serà a partir de l'any que ve, que volem fer la gegantada, que sigui una cursa de gegants. La tercera entitat en parlar van ser la gent del Garito, els encarregats de portar els espectacles, concerts i activitats que es realitzen a la plaça de Sant Corneli i a la plaça de l'Església. Cada vegada hi hagi més activitats, tractant de mantenir uns pressupostos, doncs, com sempre, ajustats. I, per tant, això què vol dir? Doncs que ens hem de moure cada vegada més. Els dies de festa major seran des del dimecres 12 d'agost fins al diumenge dia 16. L'activitat va concloure amb un pica-pica i la música del Saltamarges, que seran els encarregats d'amenitzar la sobretaula durant la paella de festa major.